Em dic Josep Maria Miró, sóc autor i director de teatre, director ocasional, sobretot em considero escriptor. Tinc una quinzena d'obres pròpies, una quinzena de dramatúrgies també. He tingut bastantes estrenes tant a Catalunya com també a l'exterior, un centenar d'estrenes al món. I ara participaré a partir de finals d'aquest octubre fins a finals de novembre en una residència que ha estat organitzada per l'Institut Ramon Llull, per la Sala Beckett i per Play Company. L'objectiu d'aquesta residència és que jo comenci a escriure una obra nova a Nova York i també que coneixi una mica el sector, persones vinculades al món del teatre. Llegirem, farem una lectura dramatitzada d'un text propi, que és el cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc, i hi haurà tot d'activitats. Part de la residència té a veure amb l'escriptura d'un text nou, no? A mi em va semblar que estava bé d'iniciar un text des de zero, en aquest sentit, però en tot cas era un text que la idea, el germen, era els Estats Units. Jo havia fet un viatge als Estats Units, havia estat convidat amb un cicle sobre teatre català a la Universitat de Richmond, organitzat per la Sharon Feldman, que és la meva traductora i també filòloga. I amb aquella trobada, de cop i volta, em va semblar molt interessant especular des de l'exterior sobre la pròpia cultura i sobre la política del meu país, no? I em semblava que el possible conflicte entre una família catalana amb decadència, amb problemes de cancel·lació, de corrupció, i l'arribada, l'espera d'aquesta mena de fill pròdig que l'han enviat a l'exterior, als Estats Units, al que és la cimera de la democràcia, per ser educat, em semblava que era un bon punt de partida per una reflexió sobre què és la corrupció, sobre què és la cultura, sobre què és la política, sobre què és la reparació. No? I totes aquestes idees estaven per allà al cap, i de cop i volta, quan es va formular aquesta possibilitat, em va semblar que era un bon lloc començar-la a escriure, una obra que parla de Catalunya i també que parla d'una mirada des de l'exterior, em semblava que era un bon lloc, no? Jo sempre dic que l'espai que m'agrada més d'una obra és pensar-la, somiar-la, no? També em sembla que és el més difícil, em sembla que executar-la hi ha una qüestió d'ofici, fins i tot una mica de mecànica, encara que pot ser divertidíssim, apassionant, en què et trobes coses que tu capgiren tot, però a mi hi ha el temps de pensar, d'imaginar, de crear, de somiar una obra que em sembla increïble. I em sembla que a Nova York vaig a somiar una obra nova. I vaig no només a somiar-la, sinó a intentar començar a executar-la. I aquesta cosa ja, aquests dies, pensant en fer la maleta, un ja pensa també en tot allò, diguéssim, de l'obra, de la sinopsis, dels personatges, del que vol explicar, de com ho vol explicar, de quina forma utilitzarà el llenguatge, no? I em sembla que insisteixo, somiar una obra és un moment apassionant per un escriptor. Aquest tipus d'intercanvis sempre són molt estimulants, perquè un surt del seu espai de confort, que és casa seva, amb el seu ordinador. Jo acostumo a escriure a casa. I, per tant, el fet de viatjar em fa allunyar-me del meu espai natural d'escriptura, em fa allunyar-me del meu propi univers, del meu jo, em fa prendre una distància geogràfica i també intel·lectual que sempre em sembla interessant. Hi ha diverses obres que jo sé que el germen ha estat a la carretera, per dir-ho d'alguna manera, no? Olvidémonos de ser turistes és una obra que està escrita en un periple de Paraguai, Argentina, Uruguai, Perú, no? I per tant, aquesta cosa d'agafar distància sobre un mateix, sobre la seva pròpia cultura i geografia, em sembla que és un espai interessantíssim. El text que llegirem a Nova York és el cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc. També el títol més llarg que he escrit, perquè jo normalment escric títols molt curts, però en tinc un parell de llargs, aquest és un d'ells. És un text que vaig escriure l'any 2020, que al cap de molt poc va rebre el Premi Born, el 45è Premi Born, que per mi és un premi important i la tercera vegada que l'aconseguia. El 2022 va ser guardonat amb el Premi Nacional de Literatura Dramàtica, el màxim guardó en literatura dramàtica que dona el govern espanyol, i el 2023 ha rebut premis de la crítica, en aquest cas el muntatge, la interpretació del Pere Arquillo aquí a Catalunya i també premi pel text. És un text que jo estic el 2020, que l'escric en ple confinament. Començo l'escriptura un dia per mi tristíssim, que és el dia de la mort del Benet i Jornet. Comença amb la mort d'un jove de 17 anys, brutalment agredit i mutilat, i aquesta mort és una mort sacrificial,
aquest sacrifici farà que la comunitat s'hagi de repensar. No és tan important, jo no ho ha sigut mai en aquest sentit, no tinc una escriptura policial, qui és l'assassí, ni molt menys, sinó aquesta mort ens ajudarà a entendre un entorn, una comunitat, un poble, a través de diverses veus, i entendrem una mica què ha passat i aquest poble començarà un viatge, si vol o no, d'expiació del pecat. Curiosament, és el primer text que escric per un únic intèrpret, que és indiferent que sigui un home, una dona o que sigui algú no binari, perquè l'actor o l'actriu ha de passar al llarg d'aquesta obra per diversos cossos i, per tant, que hi hagi la coincidència del propi cos amb el gènere que explica i l'edat es pot produir o no. Hi ha una cosa que és una obra que parla sobre el cos mutilat, sobre el cos agredit, sobre el cos que desitjaries tenir, el cos que desitjaries posseir, i al mateix temps parla d'una cosa molt profunda, que és que amb un actor el cos no és matèria, és una convenció. I per tant, en el moment que Pere Arquilloé o l'actor o l'actriu que ho faci a Nova York digui tinc 17 anys, té 17 anys. Per tant, hi ha una qüestió en què el cos teatral no és matèria, és convenció. I aquesta convenció és possible a través de la paraula. Per això també vam triar aquest text, que és un text que tot es basa en la paraula i en què li entrega a l'espectador la possibilitat d'aquesta paraula d'estilar-la, d'estriar-la i imaginar. I ens va semblar que era un text adequat també per tot el recorregut que havia tingut tant a Catalunya com a l'Estat espanyol. Comença a tenir ja possibles i muntatges pròxims a llocs del món. Ens va semblar que era una bona targeta de presentació i sobretot perquè la base d'això també era la llengua. I aquest és el primer d'un tríptic, que és el tríptic de l'Epifania. Jo que no havia escrit cap text per un únic intèrpret, de cop i volta escric el cos i n'escric un segon. I em començo a escriure un tercer. No estan vinculats en quant a continuïtat narrativa ni de personatges, no és una trilogia. Hi ha algunes coincidències de que els tres són per un únic intèrpret, els tres, la paraula és un espai, diguéssim, importantíssim de teatralitat, els tres comencen amb un cos al terra, el del cos és un text pensat per un actor, actriu, persona no binària, és a dir, el gènere no importa ni l'edat, en canvi el segon text, que ja està escrit, és un text per actriu, i el tercer text, que està a mig fer, és un text que està pensat per un actor. Tots tres tenen la coincidència de que el paisatge és el d'un paisatge de Pirineu, Prepirineu, Catalunya interior, en aquest sentit és un paisatge rural, vull dir que jo també faig un viatge cap als meus orígens. I els tres, a més, el viatge que fa de llengua intenta acostar-se en alguns llocs, sobretot, jo crec que amb el segon força més, a la llengua dels meus pares, que té una teatralitat molt forta i que té a veure també amb una tradició, que té a veure amb un lloc i que té a veure amb un imaginari. El Daniel Díaz da Silva, que és la persona que em tradueix el portuguès de Brasil, va traduir el cos. Hi ha 8 o 9 traduccions del cos més bonic. I de cop i volta, clar, jo és una obra, el cos, que l'he escrit des del meu poble, des de la meva geografia. I de cop i volta és un text que ha generat un interès fora, que jo penso, ostres, que una cosa que fa tant olor de ginesta, de farigola, de farratge, de camps de l'interior de la Catalunya vella, per dir-ho d'alguna manera. Dic, ostres, què ha d'interessar això a algú de fora? I de cop i volta, quan et diuen des d'Uruguai, això és un poble de l'interior d'Uruguai. Quan et diuen des d'Itàlia, això és un poble de l'interior d'Itàlia. Quan et diuen des de Grècia, això és un poble de l'interior de Grècia. Trobes que hi ha una cosa que és preciosa, no?, que passi això. El Daniel, que quan ell m'ha traduït, a vegades em diu m'agradaria llegir-te l'obra, que la puguis escoltar, i això ho vam fer a través d'internet. De cop i volta jo escoltava aquella obra amb un paisatge tan claríssimament català, i de cop i volta escoltava el Daniel llegint-ho i s'escoltava el soroll de lloros, papagaios, perquè estava en un lloc amb les finestres obertes i en què hi havia tot aquest tipus d'aus, i vaig trobar que un text de la Catalunya interior li quedava molt bé, aquells lloros, aquells papagaios i aquells sons, no?, en aquest sentit. I em sembla que això és una mica també el resum d'aquest eixamplament cultural que té el fet de traduir i ser estrenat a fora. Quan un escriu una obra de teatre, quan un tradueix una obra de teatre, sempre és una hipòtesi de treball, és una partitura. En el moment en què l'aixeques, en el moment en què la portes a l'escena, és el moment que comproves
el que funciona, el que no, la correcció del text, aquella frase que potser és millor traduït així. I, per tant, la Sharon vindrà de Richmond, a Nova York, participarà en aquest procés, ens mirarem la traducció, veurem també com la rep el públic nord-americà. Per nosaltres també és un espai per poder provar l'eficàcia del text i de la traducció. Jo he tingut la sort de ser traduït, de ser estrenat a fora. Jo sempre dic que m'ha ajudat a ser més generós. Que m'ha ajudat a ser més generós perquè m'ha fet una mica desvincular-me o desplaçar-me, no desvincular-me, desplaçar-me de l'obra. Una vegada escriu una obra i l'escriu des de la seva geografia, des dels seus prejudicis, i té una lectura molt clara. Quan te la llegeixen des de fora, de cop i volta això s'amplia, perquè s'hi sumen elements culturals, històrics, de la motxilla d'aquell país, d'aquelles persones, i per tant t'ajuda a llegir la teva obra d'una altra manera, t'ajuda a ampliar-ne el coneixement, de cop i volta descobreixes coses que dius, hòstia, això que hi ha aquí, jo potser no ho plantejava així, però hi ha una lectura i m'obre una finestra nova, no? Que el teu material passi en mans d'altres és un exercici difícil, però també que t'ajuda a eixamplar la generositat i el coneixement sobre la pròpia obra. Al mateix temps, hi ha tot una sèrie de gent amb què generes uns vincles profuns. Vull dir que hi ha actors, actrius, directors, directores que després han fet altres obres, o amb els traductors. Per mi els traductors són un pal de paller importantíssim, no? És a dir, hi ha traductors com la Sharon Feldman, el Logan Gallardo, com la Eva Ballines, el Daniel Díaz de Silva, la Maria Chachano Will, l'Angelo Sabelli, clar, vull dir, és que venen diversos traductors al cap que han traduït, a l'italià ja hi ha més de 7 obres traduïdes, o vull dir que són gent amb qui tens un vincle, amb què cada cop et tradueixen i t'entenen més. Tinc un element d'una certa fidelitat amb els traductors, perquè em sembla que si hi ha algú amb qui tens la connexió, amb qui hi ha una bona traducció, amb qui estàs content, és algú que té la capacitat de ser tu amb l'altra llengua. I per tant em sembla que és important concentrar això i no diversificar altres veus. En els últims anys s'ha parlat molt de la internacionalització del nostre teatre. I a mi em sembla que hi ha una cosa que és importantíssima, que sempre la dic, que és important que siguem traduïts per ser llegits. Jo tinc en un altar els traductors, vull dir 30 de setembre, Sant Jeroni, patró dels traductors, persones que són amics i còmplices. I aquests traductors també han generat una xarxa de lectors, de teatres. Em sembla que és importantíssim generar aquesta xarxa, que des de les nostres institucions s'inverteixi en la traducció de textos catalans en altres llengües i que després hi hagin tots els mecanismes de difusió d'aquests materials en teatres, en festivals, i em sembla que traductors, institucions, teatres, fent un cicle de xarxa, em sembla que és importantíssim, no? Hi ha iniciatives de traducció, per exemple les del Llull, que fan traducció de textos escènics, i em sembla que són claus també perquè els traductors han de treballar amb les condicions oportunes en què ha de treballar un traductor. Vull dir que els traductors haurien de treballar sempre de forma remunerada i, per tant, em sembla que s'ha de generar des de lo públic, sobretot, aquesta mena d'embolcall, no? Era als voltants de 2013-14, jo havia estrenat al principi d'Arquimedes, precisament a la Beckett, que també participa en aquest projecte, i va ser un muntatge molt celebrat en el seu moment dins d'un festival grec, el 2012, i de cop i volta em demanen el text a l'Argentina, arriba a través d'un amic amb una directora de teatre que a més després ha dirigit una altra obra meva en aquest sentit, que és la Corina Fiorillo, i de cop i volta el muntatge a l'Argentina és un èxit de 3 anys, a més, de 3 anys, que és moltíssim, no? I el text comença a generar interès en països del voltant, no?, en aquest sentit. I llavors va haver com un efecte una mica dominó, no? Hi ha també llocs fora d'Amèrica Llatina, vull dir que s'ha fet a Europa, s'ha fet a Rússia, s'ha fet a Amèrica Llatina, s'ha fet una... És a dir, és una obra que a dia d'avui hi ha més de 40 produccions de tot el món, una 20ena de lectures i més de 20 traduccions. Un sempre té por de ser l'autor d'un sol text. I de cop i volta hi ha països com Uruguai que s'han fet 7 estrenes, per exemple, meves, que és molt. És més del que jo he estrenat a Madrid. A Grècia també és un país que he estrenat molt, a l'Argentina. Hi ha una cosa que jo sempre dic que és important, que a un autor li vagi bé, també vol dir que li va bé a més autors. Vull dir que genera
un focus d'interès sobre una cultura, una teatralitat, no? En aquest sentit. Poso el cas de la Corina Fiorillo, que per exemple, ha dirigit a la Clàudia Sedó, per exemple. De cop i volta, a mi m'ha demanat alguns d'aquests directors o teatre, escolta, què ens podem llegir ara de Catalunya o d'autors catalans, o fins i tot m'ha preguntat què passa que hi ha tants autors i autores catalans bons. Jo dic, no és una qüestió de que tinguem un ADN especial, sinó que hi ha hagut un moment en què es va donar molt de suport, es va recolzar a la dramatúrgia catalana contemporània, des de les institucions, des de determinats teatres, des de cicles, des de festivals, i això, o sigui, un pot créixer si té al voltant una logística que l'acompanya. I a l'exterior, un autor pot fer que generi interès per una cultura, no? Per exemple, a mi a vegades m'han preguntat, escolta, busco això concretament, me'n recordo el meu amic, el Kevin Cas, vaig dir, escolta, mira't l'Smiley del Guillem Clua, em sembla que és una mica el que busques, no? Me'n recordo que a Xile els vaig fer llegir La Premoale de Luz, de la Lluïsa Cuniller, o el Fernando Parodi, que m'ha dirigit a mi en dues ocasions, El cos més bonic i Ubac, a Uruguai, també va dirigir Dinamarca, que no només la dirigia, sinó que era estrena mundial de Dinamarca. Vull dir que també jo he tingut alguns textos que s'han estrenat estrena mundial a fora abans que aquí. El Daniel Díaz de Silva va traduir l'any passat a la Marta Aran. Es comencen a fer cadenes, amb què genera interès, amb què es posa el foc. I jo insisteixo sempre que un autor català li vagi bé genera que a més autors catalans li vagin bé i de retruc la nostra cultura en surti afavorida. El 2018 vaig participar en un simposi a Richmond, que era sobre teatre i cultura catalana. L'organitzava la Sharon Feldman, hi havia gent com la Helena Buffery, o per exemple hi havia també l'Anton Pujol, que són gent que treballen al voltant de la literatura catalana. Jo no sé exactament quin coneixement hi ha als Estats Units sobre la cultura catalana, no? El que sí que sé, que hi ha gent que treballa en aquest sentit, vull dir que una persona com la Sharon ha traduït el Benet i Jornet, ha traduït el Sergi Balbel, ha traduït a la Lluïsa Cuniller, ha traduït el Pau Miró, ha traduït a la Gemma Brió, ha traduït a gent molt diversa, no? En aquest sentit. Vull dir que hi ha gent que treballa des de la universitat, des del pensament, des de la traducció per donar difusió. És un lloc molt difícil per entrar a l'espai nord-americà. La població nord-americana és una població especialment inquieta. No sé si això té a veure en ser una cultura que ve de molts llocs molt diversos, que és una cultura jove, comparat en aquest cas amb la tradició europea, vull dir, i sempre destaquen l'interès que genera la diversitat, la diferència, les altres cultures. Per mi també és interessant acostar-me a un lloc que hi ha aquest interès, que segurament l'àmbit de debat, de reflexió, de pensament que hi haurà al voltant d'un material serà per mi curiós i que em sembla que és un lloc que, ja et dic, que tant de bo una iniciativa com aquesta pugui generar una producció, pugui generar fins i tot una publicació. Vull dir que hi ha moltes coses que no només s'acaba tot amb estrenar. La lectura dramatitzada jo sempre trobo que és un primer pas perquè passin altres coses, no? Però en tot cas em sembla que és un lloc prou interessant perquè en puguin passar.